La gent amassó de les pel·lícules Pixar que pots fer mitjançant intel·ligència artificial en un momentet s'ha tornat boja. És que ja hem vist el Molt Sencillo, inclús Putón, o La Noche es para mí. És que hi ha per a tots. I bueno, jo també he fet la meva. Bromes a part, perquè si parlem de Pixar no podem deixar a banda esos titulars. Què està passant amb Pixar? I què passa amb aquestes pel·lícules que de menuts i també grans hem volgut i ens han emocionat? Ha perdut Pixar l'autenticitat que caracteritzava a les seues històries? Soc Joan Milian i això ho has rebut. Pixar sempre s'ha caracteritzat per l'emotivitat que desprenen les seues pel·lícules. De fet, totes elles es poden resumir amb una simple pregunta. Jo és que sempre m'he imaginat els directius de Pixar pensant com enfoquem la pròxima pel·li. I sempre cauen en el mateix de dir què passaria si els joguets tingueren emocions? D'ahir va néixer Toy Story i és que a partir d'ahir s'han anat acumulant aquestes preguntes. Què passaria si tingueren emocions els cotxes? I què passaria si tingueren emocions els peixos? I l'altre diu, emocions per als monstres. El nivell va pujant i ja han dotat d'emocions als morts i ja s'ha ficat ja a tope amb la filosofia i diuen què passaria si tingueren emocions les pròpies emocions amb Inside Out. En la nova pel·li, amb Elemental, han dotat d'emocions els 4 elements: foc, aire, terra i aigua. I ja per al futur no sé què els queda, però jo us porto unes propostes. Per exemple, posar emocions a l'electricitat. I ja tornar al passat, com per exemple en Érase una vez el cuerpo humano. Ja veureu, fetges amb sentiments és el pròxim. I és que històricament les pel·lis de Pixar han funcionat molt i molt bé, han sigut molt rentables per a la companyia i aconseguint ressò en la societat en cada una de les seues estrenes. I sí, com podreu imaginar, l'èxit d'una pel·lícula en aquesta indústria, en la indústria del cine, també es mesura per la pena. Això sí, des del 2020 que la companyia no alça cap. Pocs dies abans de tancar-nos a casa i de que es tallara tot, Pixar estrenava Onward, una pel·lícula que va ser, com podeu comprendre, tot un fracàs en taquilles on va poder estar, no va arribar ni al mes. Amb les seues 3 pròximes pel·lícules, Disney Pixar, perquè no oblidem que Disney té un paper molt important en aquesta història, va optar per altra forma d'estrena, portant directament les seues pel·lícules a la plataforma de Disney+. Pel·lícules que cada vegada passaven més desapercebudes, que no arribaven a la societat i que de fet poca gent podria ficar nom a aquests personatges. Passa tot i Pixar torna a les sales de cine amb una aposta forta dins de l'univers de Toy Story i estrenaven Lightyear, una pel·lícula que passa totalment desapercebuda. Lightyear fracassa en cines, es paga rap i no es aconsegueix ni fer sombra tan sols als beneficis que la companyia estava acostumada. I amb tot això, Pixar fa una retallada de personal, inclús directius d'esta pel·lícula, i la premsa posa totes les mirades en la seva pròxima pel·lícula, que serà la que marca el futur de la companyia, Elemental. Ambientada en una ciutat on conviuen els 4 elements, però a veure, juntos, però no revueltos. Elemental conta la història d'amor entre Candela, un ser de foc, filla d'immigrants i una xica molt lluitadora, i Nilo, un torpe inspector de seguretat d'aigua. I ja sabeu, el típic drama de sempre, el drama mai vist, és la història d'amor impossible, això és que no ho havíem vist mai. La pel·lícula es va estrenar al Festival de Cannes i no va rebre per a res bones crítiques de la premsa, de fet, va ser molt atacada pel seu guió tan dèbil. I arriba el cap de setmana de l'estrena i la pel·lícula no aconsegueix recaptar ni 30 milions d'euros, convertint-se en la segona pitjor estrena de Pixar. Val, un paronet, segona pel·li pitjor estrenada perquè cal tindre en compte que la pitjor estrena va ser de Toy Story, que va ser la primera pel·lícula de la companyia, i clar, en aquest moment ningú sabia ni qui era Pixar, ni qui era Woody, ni qui era Buzz Lightyear. I clar, d'ahir tot va anar per amunt. I com podeu imaginar, totes les alarmes s'engeguen. I altre segon apunt, crec que ja serà l'últim, perquè quede clar per què en la indústria del cine és tan important este primer cap de setmana, el cap de setmana de l'estrena i els beneficis que la pel·lícula obtingui durant els 3 primers dies en sales. I és que tot això arranca en els anys 70 en l'economia de Hollywood basada en el blockbuster. Un blockbuster és una pel·lícula creada des del primer moment, des de l'inici, per arrasar en taquilla, és a dir, pone tota la carne en el asador. Pressupost, grans noms com a protagonistes, campanya de llançament mil·limetrada, per exemple, Tiburón o Star Wars van ser un dels primers blockbusters de la història del cine, i d'ahir cada any n'hem tingut uns quants. I a l'altra banda trobem els sleepers, aquestes produccions que arriben a taquilla sense fer molt de soroll, però que van aguantant setmana a setmana, estan ahí, i al final de temporada tenen els seus ingressos, han pagat i, xica, ni tan mal. I tot això no s'ha de confondre amb el taquillazo, perquè el taquillazo pot ser tant un blockbuster o un sleeper. El blockbuster és l'habitual, de fet s'han invertit molts diners perquè això ocorrisca. Però de quan en quan trobem algun desastre total en taquilla que dius, mira xica, això és un flop. I el que més sorprèn i més ens agrada és quan apareix un sleeper d'esos traviesos, una producció
amb la que ningú comptava, perquè els seus ingredients han combinat perfectament amb el context social i ningú sap per què, per arreu del món, pel boca a orella, ens agrada aquesta pel·lícula i es converteix en tot un referent. I perquè quede clar, això de que l'artista nace o se hace, pues mireu, en este cas, el blockbuster se hace i el taquillazo nace. Val, però tornem a lo nostre. Elemental, què és? Molt senzill, Elemental és un autèntic sleeper. La pel·lícula a dia d'avui encara en taquilla quasi ha alcançat els 50 milions d'euros d'ingressos, res a veure amb el que es preveia des de la desastrosa estrena, en un estiu on ha competit amb grans noms com Barbie o Super Mario Bros. I amb això, la pel·lícula ja no es queda per a res en la cola de Pixar. De fet, ja ha alcançat els nivells d'altres pel·lícules com Cars o Wall-E. Però el boom ha arribat amb la publicació de la pel·li en Disney+. Ningú esperava res després dels fracassos de les últimes pel·lícules de Pixar a aquesta plataforma. I Elemental ja és la producció més vista d'enguany, superant inclús el live action de La Sirenita que ocupava el podi. Fet que demostra que estem en una època de canvis on el que tradicionalment era el que marcava l'èxit o fracàs d'una pel·lícula, ara només és un factor més, hem de fixar-nos en 1000 coses. I personalment, què em pareix Elemental, preguntareu? Doncs mira, per passar una vesprada Elemental està de categoria. En ella descobrireu un món on els 4 elements conviuen d'una forma molt enginyosa en una ciutat que està perfectament construïda. Això és el que més m'ha agradat i m'ha sorprès. A banda d'això, la pel·lícula és preciosa, però és totalment predictible el seu guió. De fet, quan acabarà direu, mira, el que ha passat fa 2 hores ja m'ho esperava. Cap sorpresa. I això és el que més preocupa a la crítica, perquè fins ara el fort de les pel·lis de Pixar ha sigut el seu milimètric i cuidat guió, cosa que en aquesta pel·lícula no podem dir. El futur de Pixar és confús i més amb ese nou panorama. La pròxima estrena que esté prevista és la d'Elio, els creadors de Coco, on tots estem ja amb els ulls ficats de què passarà. I després d'estar venent 2 apostes molt fortes on Pixar vol tornar a ser la reina de la cartelera d'animació, com són les estrenes d'Inside Out 2 i la 5ª de Toy Story. Però això és altra història que encara està per veure.